Bé, senyores i senyors, en primer lloc, moltes gràcies per la seva assistència en aquest acte de lliurament del Premi Internacional Catalunya en la seva edició número 23. Vol dir que ja portem una llarga tradició des de que els pioners varen inventar aquesta seqüència, aquesta efemèrides, que d'una forma o d'una altra ha anat donant prestigi a Catalunya arreu del món. Moltes vegades s'ha dit que els premis honoren a les persones que els reben i tenim l'esperança que aquest sigui el cas. Però també és veritat que moltes persones que reben aquests premis honoren els premis que se'ls són concedits. I em sembla que aquest cop també ho podem dir, exactament igual que a les altres edicions. Estem convençuts que el senyor Murakami, un escriptor de renom universal, que ha traspassat clarament les fronteres del seu país, les fronteres del Japó, és una persona que rebent aquest premi honora el propi Premi Internacional Catalunya. Ens deia el senyor Murakami que fa 2 anys que va venir a casa nostra i que va quedar sorprès perquè va signar un munt de llibres. Hi havia molta cua al carrer, però el que més el va sorprendre i el que més recorda és que les dones li fessin petons. Bé, doncs ja està bé que se'ns recordi d'aquesta manera, diguem-ne, amable, d'un país on ens fem petons, o almenys els homes i les dones es fan petons. Celebro que recordi això. Hi ha una dita catalana que diu «dona besada, dona guanyada». No sé si el senyor Murakami la tenia present o no, però si no la tenia present, doncs és possible que li serveixi perquè potser d'aquesta manera va vendre més llibres dels que es podia pensar inicialment. Un escriptor, per altra banda, que té un nivell d'acceptació a casa nostra molt remarcable i que és un motiu més de l'encert d'haver-li concedit aquest Premi Internacional Catalunya. Quan hem pogut llegir i escoltar avui de viva veu aquest discurs que està imprès del senyor Murakami, bé, jo quan l'escoltava estava intentant trobar una mica, diguem-ne, la semblança entre la descripció que feia ell d'aquesta història recent del Japó i la nostra història particular de Catalunya. Ell, al final del seu discurs, ja ha fet una referència també en el nostre país. I quan ell parlava de les conseqüències dramàtiques d'aquest terratrèmol i d'aquest tsunami que s'ha patit recentment en aquests darrers mesos, jo pensava una mica, recordant la història del nostre país, que nosaltres, no d'una manera, diguem-ne, per un fet estrictament natural en aquest cas, però sí per altres motius, nosaltres, i aquest propi Palau de la Generalitat també ho demostra, hem tingut els nostres terratrèmols i els nostres tsunamis particulars al llarg de la nostra història com a poble, com a país i com a nació. No han estat, certament, moltes vegades fenòmens estrictament naturals, però al llarg de la nostra història hem vist com exèrcits poderosos de nacions molt grans, veïnes, unes que tenim just al costat, altres just al nord, d'una forma o d'una altra provocaven aquest tsunami sobre una nació tan, diguem-ne, petita, demogràficament parlant, com ha estat tradicionalment la nació catalana. I Murakami deia en el seu Parlament que aquest tsunami en el Japó i aquest terratrèmol van fer perdre molta gent, famílies, amics, cases, pertinences, i deia ell en el seu discurs que tot això és una bona part de la base de la vida, deia ell. I jo pensava, fent una mica aquesta comparança amb Catalunya, que un país que durant una bona part de la seva història perd llengua, institucions, llibertats i dignitat, també és un país que poc o molt perd una bona part de la base de la seva vida. I això, malauradament, en el nostre cas ens ha passat en diferents moments i alguns, per cert, molt llargs de la nostra història. Bé, això és així, segurament és una comparança que té les seves debilitats, si voleu, perquè estem parlant de coses diferents,
però escoltant també el senyor Murakami crec que ell mateix ha fet allò que en podríem dir un judici sever del que és la història recent del Japó. És el seu judici, però jo l'he trobat sincerament molt sever. Ha estat una autocrítica molt dura, fins i tot potser excessivament severa del que ha estat la pròpia evolució del poble japonès en aquestes darreres dècades. Aquest judici potser excessiu. Per què dic això? Dic això perquè molts països, grans o petits, s'han trobat en moments de la seva història amb fenòmens naturals molt adversos. I ara no em refereixo a exèrcits de pobles veïns, sinó que em refereixo estrictament a fenòmens naturals. Tots els recordarem d'aquests darrers anys. I certament la reacció que hem vist en aquests darrers 2 o 3 mesos del poble japonès davant d'aquesta adversitat tan gran ha estat una reacció que, vista des de la distància, vista, per exemple, des de l'òptica d'un poble amic com Catalunya, ha estat una reacció admirable. Nosaltres hem admirat aquesta reacció. El judici del senyor Murakami és molt dur respecte a ells mateixos, parlant de model i parlant d'ètica fins i tot. Però nosaltres des d'aquesta distància hem pogut veure com aquest poble reaccionava, com altres vegades, davant d'aquesta adversitat dura i com es posava dempeus i com estava disposat a reconstruir una vegada més les parts malmeses del seu país. Tenim aquí l'ambaixador del Japó i el cònsol general que ens acompanyen i recordo que molts de nosaltres, el president José Montilla també hi va ser, per exemple, molts de nosaltres el passat dia de Sant Jordi vàrem poder fer un homenatge al poble japonès dedicant allò que tenim de millor, que són les nostres festes cíviques. I la nostra festa cívica, o una de les nostres festes cíviques per excel·lència, és precisament la Diada de Sant Jordi. En allà, senyor Murakami, en el nostre dia de Sant Jordi hi ha molts petons, això és veritat, però, a més, hi ha llibres, hi ha roses, i nosaltres vàrem poder dedicar en el Temple de la Sagrada Família un petit homenatge en aquesta reacció que nosaltres entenem que és ferma i en molts sentits positius del propi poble japonès. Deixeu-me, encara que siguin 2 o 3 minuts, al fil del que explicava el propi senyor Murakami, resumir un conte japonès que parla de tsunamis, però no de tsunamis recents, sinó de tsunamis antics. Concretament és un conte de finals del segle XIX, quan es va produir un tsunami molt dur també, va ser el de l'any 1883, per tant, fa més de 120 anys enrere. I en aquest conte s'explica com una criatura relativament petita, devia tenir 7 o 8 o 9 anys, que vivia amb el seu avi, perquè era orfe de pares, vivia amb el seu avi prop de la costa, però amb unes casetes que estaven just al costat de la muntanya, una mica per entendre'ns com la comarca del Maresme, que té la línia de costa i les muntanyes a 4 o 5 o 6 quilòmetres de distància, per tant, amb una franja molt curta. I l'avi i el nen vivien just a sobre del poblet que estava just al costat de la costa. Un poblet petit i un poblet de cases blanques, etc. Ens el podem imaginar, perquè a poc o molt això també ho recordem de les nostres costes mediterrànies. I la història, el conte que s'explica, és que aquest avi, en un moment determinat, va mirar cap al fons del mar i va veure una cosa que no era habitual. Va veure com es produïa una foscor molt gran i com hi havia un moviment a l'horitzó que no era el moviment ordinari. I aleshores, imaginant el que podia ser, estem parlant dels finals del segle XIX, va cridar en el seu net, en el Ion, i li va dir: agafa una teia, encén-la i crema els arrossars. I el nen es va esverar molt. No en tenia res, perquè aquell poble vivia de l'arròs. Però, com que els japonesos són gent obedient, doncs va agafar una teia i va cremar tot l'arrossar. I aleshores la gent que estaven a baix, al costat de la línia de costa, en el poble petit, van veure com tots els seus arrossars es cremaven. I esverats van pujar cap a la muntanya. I en allà van increpant a l'avi, van preguntar què havia passat en allà, I mentre l'avi intentava donar alguna explicació, aquella foscor i aquella massa d'aigua estaven just a sobre de la costa i van engolir tot el poble.
I aleshores ell, en lloc de donar una explicació, els va dir simplement gireu-vos un moment. I quan es van girar van veure el poble absolutament anegat. Bé, a què ve aquest conte? Doncs aquest conte ve una mica a compte de la presència d'ànim. La presència d'ànim que va demostrar aquell avi en aquell moment i, si m'ho permeteu, la saviesa que va demostrar fent allò que anava absolutament contracorrent, que ningú entenia, que tothom considerava una barbaritat, però que al final va servir per salvar la vida de tot un poble petit i no cal dir també del seu propi net. Aquest cop, 120 i escaig d'anys després, no hi havia l'avi. Està clar que aquest avi no hi era perquè ningú es va adonar del que passava en el Japó i al final va passar el que desgraciadament va passar. Però de tota manera, precisament parlant de literatura, i amb això acabo, el senyor Murakami ens convidava en el títol de la seva xerrada a ser somiadors poc realistes, deia ell, somiadors poc realistes. I aleshores, agafant una mica aquest conte, la saviesa d'aquest avi i una mica els temps actuals, també ens podríem preguntar, ja que avui estem premiant a un escriptor, ens podríem preguntar si els contes, si les poesies, si les novel·les, si els relats, si en definitiva la literatura no són maneres de transformar somnis en realitats encara que siguin passatgeres. Potser la literatura en part és això. Gent que és capaç de somiar, que són els escriptors, creen aquests somnis i nosaltres els interpretem com a realitats encara que siguin passatgeres, perquè evidentment duren el que dura la lectura del llibre o el que dura el record simplement d'aquell llibre que has llegit. Però podríem transformar l'argument parlant també de la literatura, i podríem dir que potser allà on t'excel·leix més un escriptor, allà on t'excel·leix més la literatura d'un país, és que en què es transformin les realitats existents, les que tenim a peu de carrer, en somnis perdurables. I quan passen coses tan dures com les que han passat en el Japó, o quan els països viuen moments tan complicats com a Catalunya li ha tocat viure en alguns moments de la seva història, quan partim d'aquestes realitats dures, necessitem gent que sàpiga escriure, gent que sàpiga somiar, gent que sàpiga transformar aquestes realitats existents en somnis perdurables. Algú va escriure fa molt temps enrere que les grans coses del món les canten els poetes. Segurament és exactament així. I en el moment que estem, que també és una realitat dura i que tots poc o molt l'experimentem, en el moment que estem hem de fer una crida en els escriptors, en els poetes, a la gent de lletres, a la gent que és capaç d'escriure, a la gent que és capaç de dibuixar i de descriure aquests somnis i demanar-los que cantin aquests somnis perquè tots plegats, d'una forma o d'una altra, després els puguem convertir en realitat. Moltíssimes gràcies.